Un any més, i ja en van 31, el Club Natació Viladecans ha celebrat el seu torneig. Una vuitantena de joves nedadors i nedadores han competit per pujar al podi. Han participat tres equips, tres clubs, que ha sigut el Sant Just i els Molins i el Viladecans, i ha anat el que s'esperava molt bé. Durant el repartiment de premis hi han estat presents Richard Calle, regidor d'Esports, i Carla Ruiz, alcalde de Viladecans. Una competició tradicional amb la Festa Major de Viladecans. És ja més de 30 tornejos que s'han fet i, per tant, pràcticament corresponen amb la història del club. I la veritat és que per nosaltres és el tancament de fet del que són les activitats de la Festa Major. El club està tirant endavant i jo crec que és un bon moment per veure aquesta vitalitat que tenen en aquest moment. Per nosaltres és un esport important perquè pensem que desenvolupa molt bé moltes habilitats psicomotrius i també de socialització, no? Que també és força important per aquests nens que s'ho passen tan bé i que disfruten tant, no? En aquest tipus de competició, valorant molt l'esforç, el sacrifici i disfrutant d'una jornada molt, molt lúdica. Al torneig hi han competit nedadors i nedadores de la categoria benjamí, alevi i absoluta.